Les llàgrimes de Siva. En Madrid, en 1969, els dos germans van tindre que passar l'estiu fora. Xavier a Santander i Alberto a Madrid, per a que el pare no li contagiara la seva malaltia. Xavier va conèixer a les seues quatre cosines, Azucena, Violeta, Margarida i Rosa. Ell preguntà per les llàgrimes de Siva, que la seva mare ja li havia contat alguna cosa. Li digueren que els Obregón estaven en deuda amb els Mendoza, perquè suposadament Beatriz Obregón el va robar. Xavier va descobrir que el seu espírit seguia a la casa, i la seva presència es manifestava amb olor a nars i deixava pistes per a que investigaren. Descobriren que el capità Centfocs li va dir en una carta si se'n volia anar amb ella. Digué que sí. Amb tot aquest embolic, Xavier i Violeta es van enamorar. Vols saber on està el collar? Llegís el llibre, fet per Amparo Alarcón i Julia Sanjuan.